propera parada, Palm Beach. Són les 8 del matí, tot i que fa encara una mica de fresqueta, la oneta. Vaig direcció a Palm Beach, que quan arribi allà s'estarà de conya, farà un solet, i diuen que no ha estat encara allà, però diuen que el lloc és brutal. Surto amb una mica de temps perquè sempre ja sabeu que s'ha d'anar a la City i allà agafar un bus que està a 2 hores i pico en total fins a arribar a Palm Beach. Sobretot que quan agafeu el transport públic heu de fer tap on i tap off. És a dir, heu de picar tant a l'entrada com a la sortida, si no us cobraran tot el trajecte, perquè aquí no pagues un bitllet senzill com si diguéssim com a Barcelona. Aquí pagues en proporció a la distància que et mous. És per això que si no piqueu al sortir us cobraran tot el trajecte. I a mi de moment no m'ha passat, però perquè sempre vaig molt conscient, però si no és dinerós. Arribat 3 hores, des que he sortit de casa, 3 hores per arribar fins aquí a Palm Beach. Sí que és cert que entremig he fet una parada per anar a comprar un sàndwich i algú de postre a un súper, però 3 hores clavades. Això sí, espero que ara valgui la pena. De moment, tot molt maco. Vull arribar a l'altra punta, que està allà, que des d'allà veus com les dues parts, no? Que estàs a dalt d'una muntanyeta i veus com tota la passarel·la del caminet i a dues bandes tens el mar. Bueno, de fet, a un costat és oceà i l'altra part és com l'aigua que entra per la bahia. Però estic arribant ara, no tinc ni idea de per on he d'anar. Bueno, de moment sembla que està valent molt la pena les 3 hores, de viatge. Ara us ensenyaré on estic. Uah, quina platja que hi ha aquí, Déu meu. Uf. Esteu preparats o no? Mireu. Molt guapo. Jo vull arribar, a veure, no sé si es veurà des d'aquí. Aquí, on us he ensenyat amb el dit, hi ha un far i des d'allà és on vull veure les vistes que us deia de les dues parts
del mar. A veure si després em puc fer un xapuzón aquí. Té pinta que l'aigua està freda. No us enganyaré, però... Ostres, un xapuzón aquí. Les onadetes i tal. Cotxe molt guapo. Hòstia, els lavabos és increïble, I al mig uns lavabos de conya que nunca sabés com pot venir l'apretón. És un luxe que tinguin això. Mira quina telaranya! Mira quina telaranya! Hi ha l'aranya? Sí que hi ha l'aranya. Mireu, a veure si em puc apropar bé. Jo no sé si s'acabava d'apreciar bé com era l'aranya, perquè tenia por que em saltés o alguna cosa. Sí, m'apropava molt, però hòstia, Déu-n'hi-do, Déu-n'hi-do lo gran que era. Ara ja sí que es nota que comença a pujar la temperatura i avui m'he agafat crema solar, o sigui que ara per pujar allà em ficaré una mica de cremeta i el lío. Ostres, esto és increïble. Crec que ja tinc lloc per dinar i per banyar-me. Mireu això, una passada. Tot el mar pareix sol, totes les onades pareix, no està el tio en la glòria. Un salto de vida que s'ha muntat aquí. Com us deia, aquí el sol és molt fort, estem just sobre el forat que hi ha a la capa d'ozó. Aleshores és molt important ficar-se crema solar per tot arreu, a la cara i sobretot darrere les orelles, que aquí em van dir que és on acostuma d'haver-hi més càncers de pell a causa de no ficar-se crema darrere de les orelles. Així que ens fiquem bé per tot arreu. Per tot el braç. Acaba de passar aquí el surfista, que ja deu haver acabat. No és el típic surfista aquí australiano, Així quadrat, fortote... No, tot el contrari. Realment ja tinc ganes d'arribar a dalt i veure les vistes per tornar a baixar i fotre'm el bany, Ostres, quina enveja m'ha donat la gent que hi havia caminant per la voreta del mar. Però bueno, això crec que també té pinta de ser bastant maco. Ai, els ocells. Els ocells així, quan sonen, molt maco, però quan comencen a fer soroll a les 5 de la matinada, fan un xivarri, ja quan comença a sortir el sol, dius, oh, joder, calleu d'una vegada i deixeu descansar una mica. Uau! Que maco. Mira. Hòstia, quina passada. Sembla de pel·lícula. Així, com si estiguessis a una illa deserta, que tens aquí una platja ara super tranquil·leta, la muntanya,
tota la platja per tu. Ara no sé si tinc més ganes de banyar-me aquí o de l'altre amb les onades. Bueno, puc fer les dues coses, si total avui tinc temps. Em sento com si estigués a la sèrie de Lost, ara. Buscant menjar i tal, a la platgeta, que no saps molt bé on estàs. Ostres, Lost, quina gran sèrie, quina gran sèrie. Segur que des d'aquí no s'apreciarà la rampa que hi ha, però hi ha un rampón aquí. Uf, Déu meu. Solament les bambes, que no hi ha cosa més australiana que anar descalç per aquests llocs. A veure, estic fent un mal, en veritat. M'he quedat ficant les bambes perquè aquí vull menjar. No soc australiano ni res. Que còmode vaig ara. Mira quines vistes que tinc des d'aquí. Fem el caminet. Sí, literalment estic a l'illa de Lost, amb els ocells quan canten, caminant per aquí sense que hi hagi ningú. Encara em sortirà l'oso polar que es veu a la sèrie. Una pujada. Hòstia, les vistes, això sí. No us ho ensenyo encara. No us ho ensenyo bé. Perquè una vegada estiguem a dalt, us ho ensenyaré. Però, ostres, això sí, la pujada és criminal, Ja arribem, ja arribem! Jo ja veig les vistes. Són una passada. Són una passada. Quan ja veig ja estic arribant al far. Ostres, tu, això sembla el Tourmalet, Això sí, de les millors coses que he pogut fer avui, Venir aquí entre setmanes, si no això, cap de setmana té una pinta d'estar a rebentar la gent. I després... és a dir, aquí. Això del cap de setmana, amb un temps com el d'avui, no sé pitjor que un Sant Jordi a les Rambles. Però avui, un dijous, a les 12 gairebé, magnífic. Millor dia que he pogut escollir per venir aquí. Ni calor, ni fred ara. Com és aquella cançó de ja som aquí, ja hem arribat, i ens fa. Que ja hem arribat, us ensenyo les vistes. Que és molt maco, es veu perfectament el que us comentava, aquestes dues zones de bahia. A veure si està aquí. Mira! Acabo de trobar un lloc que es veurà, jo crec que molt millor, com sempre, quan més apartat de la gent, és on millor es veu. Mireu! Veieu el que us comentava de les dues zones, com la part esquerra és directament l'oceà
i la part de la dreta és la zona que es fica l'oceà per dins de la bahia. Bueno, ara ja me'n torno cap a baix, que ja ho hem vist tot. Estic baixant per un camí d'escales, tot línia recta, en comptes de donar tota la volta, i és un camí de cabres, això, realment, com sigui. Doncs em sembla que he trobat el millor lloc per fotre'm l'últim banyito, perquè aquelles onades m'han deixat una mica mal sabor de boca, que segur que des de la càmera després no sembla tant com ho ha estat a la realitat, però he trobat un lloc increïble. Mireu aquí, quina piscina gairebé natural. Xulo es poder tenir això, una piscina així natural, enmig de la platja. Suposo que es deu omplir en funció de la marea i les onades. Però sí, és aigua 100% natural del mar, està ple de sorra al terra. O sigui que sí. Estava una mica més fresquet, també s'ha de dir. Quin luxe! I mireu ara les vistes que fa. Cap a casa, perquè encara em queda un trajecte de 2 hores i mitja gairebé, estan mirant ara. I ja són les 3, més o menys, o sigui que ja tornem. M'ha agradat molt, aquest lloc, m'ha agradat moltíssim. També he de dir que suposo que el fet de ser dijous
un dia entre setmana, que ja no és estiu, però encara fa bon temps, suposo que encara condicionat de que estigués tan a gust aquí, amb tan poca gent i amb tanta calma com la que estava. Però bueno, que sigueu molt feliços, disfruteu i ens veiem a la propera.